anys que l'Ajuntament de Barcelona va crear una agència pionera a Europa que tenia com a objectiu vetllar pel creixement econòmic de la ciutat i millorar la qualitat de vida de la ciutadania a través de l'impuls de l'emprenedoria i el foment de l'ocupació. Així va néixer Barcelona Activa, una institució amb visió estratègica i un esperit inquiet que ens situa, després de 3 dècades, a l'avantguarda dels models de desenvolupament econòmic local. A Barcelona Activa treballem amb altres entitats de la ciutat per convertir Barcelona en una ciutat oberta, diversa i plural, que mira el futur pensant en les persones i lluita per un model del desenvolupament econòmic i d'ocupació que la faci avançar cap a una ciutat més justa i sense desequilibris. Avui som un motor fonamental de l'activitat econòmica, la igualtat d'oportunitats i el progrés social de Barcelona. Amb una xarxa d'11 equipaments i més de 50 punts de proximitat repartits per tota la ciutat, treballem per reduir les diferències de desenvolupament econòmic entre els diferents barris de Barcelona. Oferim una àmplia cartera de serveis que s'adapta a les diferents necessitats de la ciutadania, ja siguin de trobar feina, créixer professionalment, formar-se, emprendre o fer créixer la seva activitat econòmica. A través dels serveis d'ocupació, assessorem en la recerca de feina i en la reorientació professional per adaptar-nos a un mercat laboral en contínua evolució. Serveis que es presten en línia o presencialment des de l'equipament Porta 22 i des dels punts d'orientació i atenció laboral desplegats per tota la ciutat. Amb aquests serveis hem acompanyat i donat suport a més de 280.000 persones en els darrers 30 anys. A Barcelona Activa sabem que no és fàcil emprendre, o si més no, que comporta passos moltes vegades desconeguts per a la futura persona emprenedora. Per això donem suport en el procés de constitució de noves empreses i oferim serveis d'assessorament expert, programes específics i un ventall de recursos que faciliten les passes que cal fer per validar la viabilitat del projecte, des de la idea de negoci fins a la seva posada en marxa. Des de l'inici hem facilitat la creació de 3 empreses al dia, cosa que representa un total de més de 22.000. El model inclusiu d'emprenedoria de Barcelona Activa és avui en dia un model de referència reconegut a escala europea. I és que ja al 1988 vam crear el primer viver d'empreses de l'estat espanyol que allotjava 5 empreses. Avui ja tenim 5 espais d'incubació i innovació que ens permeten acollir més de 200 empreses. I per oferir un servei integral i de continuïtat als projectes emprenedors i reforçar alhora la competitivitat del teixit empresarial, l'any 2014 vam inaugurar l'OAE, l'Oficina d'Atenció a les Empreses, on oferim un servei integral d'assessorament expert a totes les pimes, persones autònomes, associacions i entitats de l'economia social i solidària de la ciutat. En aquest espai els orientem i els donem suport en la selecció de personal, en la recerca de la millor ubicació, en el procés d'internacionalització i innovació i fins i tot en la cerca de les línies de finançament necessàries per al seu creixement. A Barcelona Activa també formem persones en totes les etapes de la seva vida personal o professional amb cursos, tallers i programes adreçats a les persones que busquen feina o es volen reciclar, a les que volen emprendre o a aquelles que volen fer créixer el seu negoci. I a més, conscients del ritme accelerat amb què evoluciona la tecnologia i com a mostra que sempre hem anat un pas endavant per poder respondre a les necessitats de les persones treballadores de la ciutat, ja el 1999 vam posar en marxa el Cibernàrium, l'actual centre de capacitació tecnològica que té la missió de millorar les competències professionals i tecnològiques de la ciutadania per fer de Barcelona una ciutat més competitiva i que ha format més de 115.000 persones. En total, durant els darrers 30 anys, a Barcelona Activa hem atès i acompanyat més de 600.000 persones perquè fessin realitat els seus propòsits professionals. 30 anys són molts, però el millor encara està per arribar. D'ara endavant, seguirem treballant per aconseguir una economia més social, sostenible, equilibrada i local que respongui a un model més just de creació, manteniment i repartiment de l'ocupació. Una economia que tingui en compte les persones i que no només estigui adreçada al benefici empresarial, sinó que també incorpori el retorn social i ambiental.